Comencem? Gràcies. Jo abans de res i de que se'n vaig volia donar-li les gràcies a Carles. No, s'acopla. Tanque. A Carles, que està allà al fons, el director del Col·legi Major Rector Peset, perquè la veritat és que aquesta activitat en la que avui clausurem este cicle ha sigut en part possible gràcies al seu recolzament i al recolzament del Col·legi Major. Ja ho diguem el primer dia, sembla que és l'espai de llibertat que tenim a la ciutat de València ara mateix i és molt d'agrair. Gràcies, Carles, per acollir-nos. Bueno, pues res és... Sí. Durant els temps en el que estem, el que tenim és que agrair-nos mútuament la feina que esteu fent, o tanta gent que estem fent d'aquesta reivindicació tan digna simplement de la memòria democràtica i dels drets humans. Jo crec que el que ha sigut el vostre cicle ha sigut apropar-nos a una realitat concreta, però també en aquesta vessant. Per tant, jo agrair-vos a vosaltres també que penseu que el Rector Peset, com a part de la Universitat de València, és un espai de llibertat, la qual cosa en el 2025 és molt. Exactament. Res, pues, feta l'agraïment principal, també agrair-vos a totes i a tots l'estar esta vesprada així. Avui comencem, avui fem esta xerrada que teníem que haver-la fet el dia 30 d'octubre, el dia després de la Dana. Jo recordo que per el matí del 30 varen clausurar tot el que tenia que passar. Mirta venia de Madrid i... Ya tenía los pasajes. Fue impresionante. Estava ja disposada a eixir de sa casa, no? per agafar el tren. La primera notícia del matí va ser un correu de les reserves d'ací del Col·legi Major dient que s'havien clausurat totes les activitats que se feien i, pues, dissortadament ens adonaren de la catàstrofe tan enorme que va ocórrer. No sols una catàstrofe natural, també una catàstrofe, com hem vist, una catàstrofe de gestió política lamentable. I pues, el dissabte passat estigueren al carrer demanant la dimissió com a mínim del president i continuarem fins que el consigam. Res, esta conferència d'avui pertanyia i pertany a un cicle que hem anomenat Queda inaugurado este pantano, treballs forçats a Benajever, en el que hem volgut ficar el centre de la nostra atenció i de la nostra activitat en divulgar una realitat, pensem que poc coneguda, de la repressió franquista, tot el que té referència en el treball esclau, que al País Valencià va tindre en el pantà de Benajever el lloc d'expressió més gran, perquè va estar el destacament penitenciari més gran de la província de València i crec que de tot el País Valencià. Estigueren al voltant de 600 presos polítics, presoners republicans. Gràcies. D'això, bé, perquè així m'he estallat i està molt bé, perquè d'això parlarà després Màrius. Este cicle tenia 3 pates, diguem-ne. Una són aquestes conferències, una segona són unes visites a l'embassament de Benajever, que ja han fet 2 i han estat un èxit interessant, molt interessant. I la tercera vessant són uns materials didàctics que ja tenim en marxa pràcticament acabats, que consisteixen en una unitat didàctica i una exposició que anem a passar per facultats i per instituts a partir del 3 de març, del pròxim 3 de març. Avui anem a centrar-nos
en parlar dels batallons de treballadors, els camps de concentració, com a espais on se van desenvolupar, en alguns casos, treballs forçats i, evidentment, un terreny de repressió franquista que, com abans comentava, crec que coneguem poc. I parlar d'estos espais també des de la perspectiva de la vulneració dels drets humans que representen. Tenim amb nosaltres 3 especialistes, crec que molt importants, persones que coneixen molt bé de lo que van a parlar i que passe a presentar. Mirta Núñez ha estat dedicada a la docència en la Universitat Complutense de Madrid molts anys. Ha centrat la seva investigació tant en la història del periodisme espanyol, la història en atenció especial a la Segona República, a la Guerra Civil i a la dictadura de Franco, i també tot el que té a veure en la memòria històrica. I ha publicat molts articles, llibres, i senyala 2 o 3 d'ells, La gran represión, los años de plomo del franquismo, los años del terror, la política de exterminio y represión del general Franco, mujeres caídas, prostitutas legales y clandestinas en el franquismo, i senyala, perquè després parlarà d'això, que és una de les persones que primer va investigar sobre el camp de concentració de Portacelli, així prop de València. Tenim també a Josep Màrius Climent Prats, que és catedràtic de Geografia i Història per la Universitat de València, és professor de la Generalitat Valenciana d'Història, està donant classes en l'Institut de Sant Antoni de Benajever i també ha publicat nombrosos articles i destaca 2 treballs d'ells que, en particular per a mi, han sigut una font de coneixement per a comprendre millor aspectes de la repressió franquista. Un d'ells és el treball esclau durant el franquisme, la Vall d'Albaida, 1936-1947, i l'altre és la tesi, que encara no està publicada per publicacions de la Universitat de València, però que se pot llegir en el repositori de la Universitat de València Roderick, se pot trobar, i la tesi seva se titula Les modalitats de treball forçat franquista al caps de partit judicial de la província de València. I, per últim, presenta a Raquel Bañó. Ella és professora de Dret Internacional i Relacions Internacionals a la Universitat de València. Pertany també a l'Institut de Drets Humans de la Universitat. Coordina la Clínica Internacional de Drets Humans, que està adscrita a la Clínica Jurídica per la Justícia Social, i és directora acadèmica de la Biblioteca de Nacions Unides de la Universitat de València. Té diverses línies d'investigació, però destaquen 2 d'elles, una que són els seus treballs sobre la desaparició forçada i el robo de bebès, que això ella sempre lo enllaça en una reivindicació del dret de memòria, i, per una altra banda, també treballa en incorporar la perspectiva de gènere en la gestió internacional dels conflictes armats. Aleshores, en els 3 anem a aprofundir avui en aquests temes que ens convoquen. Vas començar, Màrius Climent, en la seva intervenció, i endavant, Màrius, quan vulguis. Se me sent bé? M'escolta bé? Molt bé. Moltes gràcies a l'Associació per la Memòria i contra la Impunitat del Franquisme per convidar-me a divulgar un poc. No. Me l'aprope. A veure, ara sí? Ara sí? Bé. Per convidar-me i donar-me aquesta oportunitat de divulgar alguns fruits de la meva investigació i d'un tema, d'un vessant de la repressió franquista, que és cert que
Així, el País Valencià no acaba de ser massa conegut. En altres llocs, Navarra, Andalusia, Madrid, sí, Aragó també s'han fet treballs i Catalunya també s'han fet treballs. I a partir d'ahir jo vaig a fer-vos una breu introducció de com, quan i per què naixa el treball forçat en el marc de la Guerra Civil i després aniré desenvolupant amb l'escrit que porta i les diapositives l'evolució d'esta forma de repressió franquista. A veure, el treball forçat que va articular el franquisme durant la Guerra Civil i la postguerra no és una creació ni franquista ni espanyola, encara que per la dimensió que entre 1936 i 1948 hi va adquirir, aquesta forma de càstig col·lectiu i explotació econòmica per causes polítiques i ideològiques adquirisca entitat historiogràfica i característiques pròpies i úniques que la singularitzen entre els sistemes d'exclusió i internament dels règims totalitaris de l'Europa d'entreguerres i després. Per entendre el perquè del treball forçat durant el franquisme, durant la Guerra Civil i després durant el franquisme, hi ha que plantejar que l'establiment de la democràcia a Espanya era considerada una malaltia social d'origen gairebé mental per gent com pensadors del franquisme com Antonio Vallejo Nájera i la seva visió d'arrel i influència nacional-socialista de la societat, que era possible curar a través de l'eugenèsia social i de la higiene racial. Visions socials pseudocientífiques i alternatives antidemocràtiques que s'estenien entre els partits de la dreta monàrquica, com les JAP, les Joventuts d'Acció Popular, aglutinadora de la CEDA que liderava José María Gil Robles, que defensava la reeducació, quedem-nos amb aquest concepte, de les masses dins la seva alternativa política, ja que es tractava no solo de vencer a los de fuera, sino de eliminar, convirtiéndolos, a ser posible, a los de dentro, tras purificarlos del virus separatista, masónico y marxista que los corroe. Per a José Calvo Sotelo, l'objectiu era disciplinar la classe obrera i els mitjans la confrontació definitiva i violenta amb l'enemic antiespanyol, a què s'afegia a la reeducació política i social amb la perspectiva de superar el sistema parlamentari i crear un estat modern, com el que hi havia a Itàlia. Bé, en l'organització de la conspiració que porta el cop d'estat de juliol de 1936, les instruccions reservades del general Emilio Mola, que és el director, és qui organitza a través d'ell la conspiració, i que representen aquestes instruccions reservades la resposta de l'UME, de la Unió Militar Espanyola, i de la dreta catòlica, monàrquica i feixista al resultat de les eleccions de febrer de 1936. El director considerava que des de la seva mentalitat colonialista, supremacista i de militar africanista, a la qual s'hi afegia la consideració biopolítica d'infrahumanes de les classes treballadores, no ho dic jo, ho dia ell. I Paul Preston ha replegat i glossat tots els seus escrits, que són molts en aquest sentit. Que a aquestes classes treballadores calia disciplinar-les, exterminant els més militants i contumassos per a escapçar els lideratges obrers i escampar la por a través del terror. En la instrucció del 30 de juny, apartat per a Marroc, establia directament que hi havia que eliminar els elements izquierdistes, comunistes, anarquistes, sindicalistes, masones. Pas previ necessari per a fundar un nou estat que mai més es fonamentarà ni sobre las bases del sufragio inorgánico, ni sobre el sistema de partidos, ni sobre el parlamentarismo infecundo y nocivo. En el nou context històric que es va obrir amb la rebel·lió militar, es van crear els camps de concentració i el treball forçat. En la mesura que el colp no va tenir els efectes desitjats quant a la presa del poder més o menys ràpida, però sí quant a l'esclat d'una guerra que també preveia Mola en les seues instruccions per a Navarra del 31 de maig de 1936, entenc que els camps de concentració i el treball dels enemics presoners
com a centres de retenció i detenció massiva, estaven implícits entre els plans de contingència que signifiquen les mateixes instruccions reservades que contemplen l'assassinat selectiu dels líders i dirigents republicans o l'ús de la violència indiscriminada per a paralitzar l'enemic, però que no va tenir l'efecte immediat buscat, més bé el contrari. A partir d'ahir, cal remarcar-ho, en el moment que esclata la guerra i que després del cop d'estat s'allarga, mai es va plantejar l'extermini de l'exèrcit republicà que els va fer front per part dels rebels, però sí la seva derrota total i el seu sotmetiment a través de la depuració de tots i cadascun dels seus components, per aconseguir l'objectiu de la submissió i l'enquadrament social dins d'un nou ordre jeràrquic amb una forta component de classe. La depuració militar i política era el mitjà per a destriar els efectes al nou règim que naixia amb la guerra, dels qui no ho eren. La divisió de la societat entre amics i enemics durant la guerra esdevé el fonament polític d'aquesta depuració i constitueix les bases del procés sobre el qual s'articula el treball forçat com a forma de càstig i aprofitament laboral, així com el seu impacte i seqüeles sobre soldats reclutats per l'exèrcit republicà mentre l'estat de guerra va estar vigent entre 1936 i 1948. Tot i que des de la seva creació els camps nazis contemplaren i utilitzaren el treball forçat dels internats alemanys, no fou fins a l'arribada massiva dels jueus a partir de la campanya de persecució que es va obrir amb la nit dels cristalls trencats al novembre de 1938, quan comença a estendre's en els camps d'internament nacionalsocialistes que crearen el treball forçat. Ara bé, quan Hitler va fer esclatar la guerra, que acabaria esdevenint mundial, la realitat i la finalitat del treball forçat en l'Alemanya nacionalsocialista i els països ocupats era purament econòmica, exterminadora o totes dues, sense cap altra consideració de tipus reeducatiu a través del treball, a conseqüència de les urgències i necessitats bèl·liques, així com del manteniment de l'estat del benestar nacional socialista a Alemanya, nodrit amb l'espoli dels jueus alemanys primer i de l'Europa conquerida després. A la Unió Soviètica, en la justificació revolucionària de crear un home nou, i va tenir una finalitat també economicista, amb tot un programa de grans obres públiques dissenyat pel règim stalinista que s'executaria amb mà d'obra presa, fos o no política. Idees i programa dels que veuran els conspiradors civils i militars quan parlen d'ús contundent de la violència, eliminació sistemàtica de representants i assenyalats líders polítics i sindicals més perillosos, seguit o acompanyat de detencions massives. És a dir, de tots els qui no s'uniren al moviment colpista amb la finalitat d'escampar la por i el temor entre ells i prevenir qualsevol acció contrària o de resistència a la rebel·lió per assolir ràpidament el poder que buscaven. Bé, quan esclata la guerra, des del primer moment, la guerra, amb la intervenció de les potències estrangeres, es fa possible, es possibilita que el cop d'estat no fracassi. I a partir d'ahir, els conspiradors rebels volen conquerir Madrid perquè consideren que és la clau per a aconseguir el poder de la forma més ràpida. Bé, això no ho aconsegueixen, però sí que el cop d'estat triomfa en determinades zones, en altres zones no. I allà on es conquista el poder, immediatament es fan milers de presoners i s'obrin camps de concentració. I de forma també immediata posen a treballar als presoners de guerra d'estos camps de concentració i de les presons. Per exemple, està molt estudiat per a les Illes Balears, per a Mallorca, que van començar a traure presos de les presons
per a posar-los a treballar en fortificacions, sobretot arran o després de l'expedició de Bayo en agost de 1936, que va fracassar, però que va posar alerta als militars rebels de l'illa per a que la fortificaren i van començar a treure presos d'esquerres per a que executaren aquestes obres. Fins i tot els primers presos polítics que hi ha fora d'Espanya, que són els de la Marina Mercant, que els pilla en Itàlia al cop d'estat, són detinguts i uns dies després Mussolini, les autoritats italianes, els dona la següent alternativa: s'uniu al cop d'estat o quedeu retinguts així en Itàlia. I els que no es van unir a Itàlia van acabar en treballs forçats de forma irregular, no sistematitzada, a mans dels militars en Mallorca. També presoners russos, presoners dels vaixells russos que a partir del mes d'octubre, novembre de 1936, portaven el material de guerra per a la República i que havien sigut fets presoners per l'armada italiana o alemanya. Bé, la guerra s'allarga, Madrid no es conquesta i en gener de 1936 hi ha dos exèrcits, comença a produir-se la militarització de les forces milicianes i hi ha dos exèrcits plantats sobre el territori i, per tant, es preveu que la guerra s'allargui més del que els colpistes volien o plantejaven. En març de 1937, els rebels van crear la Jefatura de Movilització, Instrucció i Recuperació, el MIR, organisme militar a qui es va assignar la regulació i classificació dels presoners i evadits republicans, així com l'organització dels 3 primers batallons de treballadors. Per a normativitzar i regular aquest càstig, es va recórrer en el mes de maig l'article 281, decretat per Franco, que establia el decret, número 281, que establia la paraula, el concepte és important, el dret obligació. El dret obligació al treball dels presos per delictes no comuns i l'article número 6 d'aquest decret concedia el dret obligació al treball dels presoners de guerra i als presos polítics, el que explicaria que trobem gent de totes les edats que no van passar per consells de guerra internats en batallons de treballadors. No és ninguna casualitat que siga en el mes de març, acaba de caure Màlaga, n'hi ha molts presoners i Madrid no s'ha conquerit i seguint les indicacions, consells, pressions dels aliats nazis, Franco deriva el seu interès cap al nord. Comença en abril la campanya del nord. En aquest procés de repressió, per tant, a partir de la creació dels primers batallons de treballadors, s'hi combinava la necessitat de guanyar la guerra amb l'objectiu del sotmetiment i submissió a través de la coerció que significava la pena del treball per causa política, sempre sota la cobertura legal, entre cometes, del ban de guerra, estenent als presoners de guerra el que es coneix com el dret penal de l'enemic, que amb la publicació al juliol de 1936 del ban de guerra entrava en vigor en tot el territori de l'Estat, el que portava a plantejar una depuració de facto de la societat segons les premisses ideològiques i polítiques dels sollevats. El treball forçat que articula el franquisme contravé el Conveni de Ginebra que regula el tracte als presoners de guerra a què es va acollir l'estat espanyol en 1929, amb la seva signatura pel rei Alfons XIII, que prohibia explícitament el treball dels presoners en comeses i tasques militars i, si es produïa, s'havia de fer amb les garanties i drets que acordaren les parts bel·ligerants.
Per tant, en la mesura que el sistema de treball a què van ser sotmesos tenia el caràcter d'obligatori, de forçat, el presoner no percebia més que les sobres, 0,25 pessetes, del seu manteniment i no cap salari pactat. Les destinacions dels batallons eren majoritàriament en els fronts de guerra, en la qual cosa l'existència de presoners de guerra enquadrats en els batallons de treballadors articulats pel franquisme contravenien l'esperit i la lletra de cada article d'aquest, obviant alhora el conveni relatiu al treball forçat obligatori signat per Espanya per acabar amb el treball forçat en 1930 i que va entrar en vigor en 1932. Esta fotografia me la va proporcionar un familiar d'una de les persones que apareix així que després va acabar en el treball forçat. És una companyia de valencians en el front de Terol, l'estiu de 1937, i quan els soldats republicans eren fets presoners, se'ls sometia a aquesta classificació. Se'ls classificava segons el grau d'adhesió a el que es coneix com el moviment nacional. Estaven els afectes adherits, que podien demostrar que eren afectes i que si estaven en edat militar, passaven a les caixes de recluta i eren integrats en l'exèrcit franquista. Després estaven els afectes dubtosos, que no podien demostrar l'adhesió o els considerats desafectes per ser voluntaris i dirigents polítics i socials. Continuaven els encartats, que a qui se'ls obria procés sumaríssim, des dels camps de concentració eren portats a les presons i ahir entraven en el sistema de consells de guerra. I finalment els delinqüents comuns, els que anaven acusats de robatoris, assassinats, en fi, que no tenien causa política. Bé, el segon i el tercer cas són els soldats que estiguen en el segon i en el tercer cas, són els que nodriran els batallons de treballadors, els que entraran a formar part dels batallons de treballadors. Afectes dubtosos. Bé, com que tu no pots demostrar, per això es diu dret penal de l'enemic, i és com tornar a portar els mètodes, el sistema i la manera que tenia de jutjar la Inquisició al segle XX. D'acord? És a dir, eres tu qui has de demostrar que eres afecte al règim. Si no ho pots demostrar, jo no puc fer-te soldat, tu no pots entrar en la Nova Espanya i vaig a utilitzar-te en allò que a mi m'interessa o em convé, que és treballant, fent trinxeres o en la rereguarda on jo considere que tingués que treballar. Bé, això és el mapa d'Espanya en febrer de 1939, a punt d'acabar-se la guerra. En blau, els camps, en roig, els camps de concentració, en blau, els batallons de treballadors. Repartits per tota Espanya, per tota l'Espanya ocupada. En agost de 1938, la Inspecció de Camps de Concentració, creada en juliol del 1937, ja comptava amb un fitxer de 500.000 presoners per a proveir d'informació identificadora sobre antecedents polítics i militars a tots i cadascun dels organismes i jurisdiccions repressives i de control social que li demanaren o ho necessitaren. La fitxa que van crear i que havien d'omplir primer tots els presoners de guerra, després de la guerra tots els presoners que havien caigut presoners a final de la guerra o que se n'havien tornat a casa, és esta. Model de fitxa de classificació segons les instruccions de 27 de març de 1939,
és a dir, pràcticament el dia que s'acaba la guerra, 27-28 de març és quan es rendeix Madrid i a partir d'ahir, 29-30, la resta de lo que quedava de zona lleial. I vull cridar l'atenció, sobretot en el segon paràgraf, on el soldat havia de respondre a estas preguntas. Le sorprendió el alzamiento nacional señalándose como dirigentes y autores de delitos, cometiéndose los siguientes hechos criminales en los que sí no tomó parte. Manifiesta poseer bienes así como sus familiares personas que le conocen y pueden responder de su actuación y de sus residencias, documentos que presenta, otras manifestaciones de interés, etc. Bé, si tu volies demostrar la teva adhesió al règim, havies de delatar, de denunciar els que consideraves desafectes al règim, tant de la teva unitat militar com del teu poble. Bé, ha parlat Lucila de que efectivament el camp de concentració de Portaceli és un dels majors centres de reclusió i classificació dels presoners de guerra que provenien, molts, la majoria, d'Albatera, on ja se'ls havia classificat, però jo vull cridar l'atenció de què passa quan és ocupat el territori de la tercera regió militar del País Valencià i així tenen la localització dels batallons de treballadors que hi ha només a la província de València en agost de 1939. I que només representen, miren tots els que hi ha, només representen el 6% de tots els que hi ha en aquests moments a tota Espanya, atenent als estudis que hi ha publicats sobre el tema. Acabada la guerra, no menys de 180.000 presoners de l'exèrcit vençuts van ser classificats en els centenars de camps de concentració existents o creats, derivant els desafectes o dubtosos a batallons de treballadors. Tot seguit es va passar a fitxar i controlar els membres de l'exèrcit popular que havien tornat a casa. Per a dur-ho a terme, es va obligar a tots ells a dirigir-se als camps de concentració o llocs habilitats per a presentar-se, ser interrogats i aportar els corresponents avals per a poder eixir. Bé, a partir de desembre de 1937 es planteja una classificació general de la, podríem dir, de pràcticament tota la població masculina. Jo he estudiat la província de València, suposo que seria de tota Espanya, però de la província de València. Començant per les quintes de 1936 a 1941, seguint per les de 1933 a 1935 i acabant per totes les quintes reclutades, cridades a files, fora la destinació que fora, fortificacions, el front, etc., intendència, és igual, que abracen les quintes de 1915 a 1944. És a dir, totes les persones, tots els avantpassats nostres, nascuts entre 1894 i 1924. És a dir, es depura la província de València. I els que són declarats pels seus veïns, per l'alcalde, pel jefe de falange, per la Guàrdia Civil, si n'hi ha, i si no, per altres veïns que diuen que són o que diuen ser excombatientes o excautivos, els que són
trobar els desafectes, és a dir, els que no tenen avals ni tenen influència ni capacitat de pressió per a no ser declarats, no ser classificats desafectes, són enviats a treballar en obres de fortificació i de tota mena, però sobretot de fortificació, especialment al Pirineu. A partir de 1940 estem ja en la Guerra Mundial, en la Guerra Europea que acaba sent mundial, i a la zona al nord i al sud de l'Estret de Gibraltar. Al Cádiz, al camp de Gibraltar, primer amb l'objectiu d'atacar Gibraltar amb els alemanys i al nord d'Àfrica. És a dir, les zones estratègiques on estaven les fronteres espanyoles amb les zones de guerra. I en què treballen? Bueno, així està Hitler saludant a Campodellano en 1939 i al costat tenen el que és el camp de Gibraltar, la badia d'Algesires, i cada puntet roget són batallons de treballadors. Allò val la pena anar a veure-ho, de lo fortificat que està. Bé, i així n'hi ha, és el transport de canons a Punta Paloma per a fer les fortificacions, per armar les fortificacions, i així està ple de gent de les comarques centrals, especialment de la Vall d'Albaida, de Luchén, de Quatretonda, de Benigànim, d'Ontinyent, en els batallons 26, 27, etc. Bé, això dedicaven bàsicament als presoners. Dir-los que tot això estem parlant de gent que no ha comès ningú delicte. Estem parlant de gent que és considerada per l'alcalde, ho repetisc, pel cap de Falange i per la Guàrdia Civil, que fa cas de lo que li diu Falange o que li diu l'alcalde, perquè la Guàrdia Civil no estava en el poble ni sabia què havia passat, desafecta el règim. Ara bé, quan es va fer la classificació hi havia molts integrants d'aquestes quintes que estaven en la presó perquè havien sigut trobats encartats o se'ls havia acusat d'un delicte. I aquesta gent no va a fer els batallons de treballadors, amb algunes excepcions, que sí que van, perquè estan en llibertat condicional o estan a l'espera de judici, etc. Però aquells que estan acusats o estan en presó, en principi són exclosos. Clar, el franquisme se n'adona que això no pot ser. Aleshores, el 2 de juliol de 1941, crea una nova modalitat de batallons de treballadors. Els que després de la guerra són classificats desafectes, van a batallons disciplinaris de soldats treballadors, i els que estan en la presó són de les quintes de 1936 a 1941, que són les que faran el servei militar entre 1940 i 1945, són cridats a fer el servei militar en batallons disciplinaris de soldats treballadors penats. I és per això que, per exemple, aquesta fotografia també és de gent n'hi ha gent de la Vall d'Albaida i el fill d'aquest senyor me va proporcionar la foto, és de Bèlgida. Això és presoners del batalló disciplinari de soldats treballadors 91 a Gran Canària. Aquesta gent, a diferència dels anteriors, dels que no estan acusats de cap delicte, de ser desafectes, si eres desafecte, si trobes un aval, pots eixir del batalló. Si no trobes ningú aval, el quedes allí el temps que dure el servei militar, que per a la quinta de 1936 i de 1937 estava entre 2 i 3 anys. Bé, jo tinc un estudi sobre el batalló número 12 que vaig trobar en l'Arxiu General Militar de Guadalajara l'expedient de quasi bé la meitat del batalló, el 80% dels quals són valencians, i el 73% de la gent d'aquest batalló
va fer els 2 anys, va complir els 2 anys i mig de conscripció a pic i pala perquè estaven fent una carretera. I fins que no la van acabar no van parar. Bé, esta gent no té ni avals ni res de res. La gent que la trauen de les presons o que està en llibertat condicional i que està en edat militar va a treballar als batallons de penats i en els batallons de penats estan fins a que o complisquen la pena o es decreta algun indult per als que, bueno, doncs depèn, 12 anys de presó, 20 anys de presó, depèn. I el temps de la seva quinta. El temps de la seva quinta vol dir que si eres de la quinta del 38 i els del 38 van estar fent el servei militar entre 1941 i 1945, tu fins a 1945 estàs ahí picant pedra, sense eixir del batalló, ni tornar a casa, a no ser que el faci algun favor a algun dels oficials responsables. Bé, vull insistir en aquestes qüestions perquè això és repressió militar. Estan en mans dels militars, depenen dels militars i estan fent obres militars. Sí, ja. 5 minuts. Vale, molt bé. Bé, per què dic això? Perquè això és el que es considera treball forçat o és el que es considera treball no pagat, no remunerat i per això és treball forçat. Bé, jo volia fer només una breu referència, i m'he enrotllat massa, però volia que vostès tingueren clar aquestes qüestions, que el que hi ha, la gent que està treballant al pantà de Benaixeve no és repressió en mans de l'exèrcit. És el Ministeri de Justícia i és el que es coneix o són institucions creades a partir de 1938, el Patronato para la Redención de Penas por el Trabajo. Immediatament Franco crea els destacaments penals amb els quals nodrís de mà d'obra subcontrates de l'Estat, en principi per a el que es coneix com regions devastades, i després per a tot tipus d'obres públiques. I com la cosa va tan bé, un any després, en setembre de 1939, crea el Servicio de Colonias Militares, de colonias penitenciàries militaritzades. Molt bé. Que són les vessants de la repressió que ha estudiat Mirta. Sant Antonio, l'embassament del Pantano del Caudillo, l'embassament de Benaixeve, és un destacament penal. I ahir la gent va a redimir pena. Ahir sí. És a dir, la situació que hi ha en la presó és tan lamentable per als presoners que, primer, per a poder accedir a la redenció, a que rebaixen la pena, primer s'han d'apuntar a la revista que més afiliats ha tingut mai, que és Redención. Si no t'apuntaves a Redención, la família no el deixaven que el visitara la família ni el portara a menjar. Per tant, el mories de fam. Una vegada t'apuntaves a Redención, este ja és dòcil, aleshores continuaves passant fam. I així t'apuntaves a la Redención de Penas por el Trabajo. En un dels presoners que la família em va proporcionar la documentació, cartes, en fi, molt interessant. Este senyor va entrar en la Redenció en 1942. Falange d'Alzira, ell era d'Alzira, no el va deixar acollir-se a la llibertat condicional perquè era des del poble, te l'aprovaven o no, fins a 1944, i a partir de 1944 este senyor està treballant com a llibert també en l'embassament de Benaixeve, perquè li la concedeixen amb desterro.
I on el desterren? A l'embassament de Benaixeve. I el que hi ha en l'embassament de Benaixeve és treball forçat? Sí. Per què? Perquè ho vas a treballar com a llibert a l'embassament de Benaixeve o ningú va donar-te faena. I per què és treball forçat? Primera, perquè no tens alternativa, però en segon lloc, i més important, de llibert, el controla la Comissió de Llibertat Condicional tots els mesos. Però és que, a més, estudiant la nòmina que li pagaven, tenia que treballar 12 hores al dia durant 7 dies a la setmana per a poder mantenir a la família. I quan veus el devengo de la nòmina, recorde que Carlos Llorens, en les seues memòries, que es van aduir així l'altra vegada, parlava de que cobraven entre els peons, que és el que era ell, entre 200 i 300 pessetes al mes. Bé, la quinzena d'aquest senyor són 146 pessetes a la quinzena, treballant 12 hores al dia, 7 dies a la setmana. Per tant, el 68% de les hores són extraordinàries, atenent a la legislació laboral de l'època, però és que la meitat del salari ja li'l deu a Portolès, que és el contratista, que ha anat a la presó a buscar-los i els ha portat allí a treballar per a ell i, en fi, un sistema absolutament beneficiós per al règim i més beneficiós encara per a les empreses perquè es feien treballar tot el que volien i damunt la majoria d'ells entregava tot el que guanyava a la pròpia empresa per a poder subsistir. I només una qüestió més i acabe. Quanta gent va treballar, quants presos polítics van treballar en l'embassament de Benaixeve? Es parla de 600. Bé, este senyor té el 1174. El 1174 en la seva nòmina. És un llibert i el seu salari se l'està quedant Portolès. Ja traguen les conclusions. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Màrius. Perdona que No, res. és per organitzar-nos el temps. Després, si ens dona la possibilitat de fer preguntes o ampliar alguna qüestió. Sí, estaré encantat. Mirta, quan vulguis. Gràcies. Buenas tardes. En primer lugar, muchísimas gracias por invitarme. Me encanta venir a Valencia y me encanta venir a Valencia a algo como esto, que nos une y que realmente es importante conocerlo y darlo a conocer, ¿no? Yo participé, me invitaron a esta presentación y a este trabajo, que fue un trabajo que se hizo hace años ya, titulado El campo de concentración de Portaceli 1939-1942 y fue publicado por Leixam Edicions en el año 17. Entonces, como normalmente siempre pienso, y es una cosa que se comprueba continuamente, que desgraciadamente trabajos en profundidad en la universidad, en el entorno, pues tienen poca difusión. Yo aprovecho y trato lo que fue mi investigación aquí. Y mi investigación se tituló La Doma de los cuerpos y las conciencias, 1939-1941, el campo de concentración de Portaceli. La verdad es que yo creo que... Sí. Perdona, solamente decir que el libro estuvo editado por Rafa Arnal. Sí, eso, Leixam, ¿no? Que está por aquí. Leixam. Rafa Arnal está aquí y le agradezco evidentemente la oportunidad de estar aquí en este libro. Bueno, sí, pues ese trabajo la verdad es que fue muy satisfactorio y luego cuando he vuelto sobre él digo, está muy bien. La verdad, porque hice un trabajo en profundidad y aunque me lo diga yo,
pero realmente ya solo el título expresa bien lo que era este tipo de trabajos y este sistema, que era la doma de los cuerpos y las conciencias. Es que era así. El hundimiento del frente y intento ir un poquito rápido porque tenemos media hora, ¿no? Pero intento no leer también, sino algunas cosillas para hacerlo más ligeros. Porque de ahí en adelante, o sea, los que estamos después ya la gente le está pesando, ¿no? De tal manera que en este terreno hay que decir que la doma de los cuerpos y las conciencias se iniciaba con un tratamiento de choque para los presos que estaban insertos, de tal manera que, bueno, se trataba de que supieran que no tenían nada que esperar, nada que esperar, nada más que someterse y pensar en salir de la mejor manera posible, que no había muchas maneras de salir bien de este tratamiento de choque. Al llegar, nos lo cuenta Alfonso Barrena y varios testimonios más, les quitaban todo lo que tenían y nos dice Barrena, yo todavía poseía alguna prenda de abrigo. Que en Valencia, como sabemos, hace fresquillo en esta época. Tuve que quitármela y quedarme en mangas de camisa. Primavera de 1939. Lo mismo le pasó a la mayoría. El inimaginable estado de suciedad que tenían las prendas facilitaba la aparición de parásitos. ¿De qué está hablando? De piojos. De piojos. Y bueno, pues, ¿cómo no? Si aquello era un horror. En Albatera nos dice que no había ni fuente, y en Portaceli, que ya es, diríamos, de segundo nivel, porque Albatera fue el primer nivel de los campos, cuando nada más terminar la guerra, bueno, pues no había ni fuente, ni una fuente para lavarse y para beber en Portaceli, una fuente. Y esto también nos lo cuenta David Álvarez, que era un dibujante, un pintor que finalmente fue fusilado en los primeros años de la posguerra. Las fuentes sobre estos campos son muy importantes porque, claro, es la primera llegada de masa de los vencidos, a los que había que hacerles sentir que estaban debajo de la bota y en unas condiciones infames de hambre, de suciedad. Bueno. Vale, gracias, perdón. En este último caso se denuncia las distintas fuentes que los falangistas van a los campos a seleccionar detenidos para luego ser fusilados. Es decir, que existía la represión irregular, cuando lo decimos en historia finamente, pero lo que es el asesinato sin formación de causa alguna. Y esto se va uniendo al hecho de que se llama a los subordinados, a la Guardia Civil que está en los campos, a continuamente halagar la vanidad de los mandos, diciéndole mi admiración, la admiración como jefe de un campo de concentración, para los cuales se van a reincorporar
también guardias civiles que ya se habían jubilado, puesto que había tantos presos que había que custodiar de alguna manera. En este caso, encontré en uno de los archivos visitados que una de las razones por la cual este mando obtuvo una situación un poquito mejor es que se había prestado voluntariamente a recoger a una mendiga en momentos previos a la guerra, fallecida de viruelas. Es decir, en una situación muy difícil, puesto que podía contagiarse, y no había entonces no había estas vacunas. Lo que nos cuenta Tavera, que es el nombre de este mando, que es que los avalados intentan, lógicamente, salir del campo lo antes posible, pero eso también depende de los enchufes que tengan, ¿no? Y esto es una evidencia que nos llega continuamente de muchas fuentes, la necesidad de enchufes, y se mira en torno a la familia, a los vecinos, a todo el núcleo cercano, para ver si pudieran aligerar esa estancia en esas circunstancias dramáticas. Pero al mismo tiempo hay una necesidad de aligerar la presión que hay en los campos, porque son muchísimos los presos, y había que intentar de alguna manera que no se perpetuase en esta situación, que era aunque mal comidos, mal dormidos y encima sucios, pues se deseaba que había que aligerar su estancia. Los que no tengan, y esto yo creo que todos los que están aquí, que vengan a este tipo de charlas, dicen, los que no tengan las manos manchadas de sangre, a que a todo el mundo le suena. Bueno, pues no tienen nada que perder. Pero en realidad, claro, ese fue un gran éxito publicitario del franquismo, propagandístico del franquismo, y lo que pretendía es que se entregasen los que habían perdido la guerra, y que no había más, es decir, que se entregasen y dicen, no, yo no tengo las manos manchadas de sangre, no tengo nada que temer. Bueno, es que normalmente, ¿quién tenía las manos manchadas de sangre? Muy pocos tenían las manos manchadas de sangre. Entonces, simplemente se dejaba ahí en el universo terrorífico que se creaba para estos presos, ¿no? Y se dejaba a su imaginación, de tal manera que muchos volvían a los pueblos y eran fusilados y eran ejecutados en los pueblos. Para lograr ese aligeramiento en los campos de concentración, se buscaban avales, y no era fácil. Era fácil los avales, que alguien diera la cara por ti, que dijera que eras un hombre cercano a los sublevados, y entonces se hizo popular el dicho, alabado sea Dios, avalado sea Dios, avalado sea Dios. Porque, claro, era difícil encontrar un aval de una persona de reconocida honradez y afecta al glorioso movimiento nacional.
era tan repetido esta frase que ya se ponía en siglas, GMN, Glorioso Movimiento Nacional. El mando Tavera es un hombre que se cree el mensaje falangista, aunque son los falangistas los que van a los campos y dicen tú, y se los llevan al paredón. Y por lo tanto, esta situación pues es lo que les lleva a intentar aligerar la situación de los campos de concentración a base de estos avales que se buscaban bajo tierra, pero que en realidad, bueno, pues claro, van a crear grandes diferencias los que tienen avales y alabado sea Dios, ¿no? Y que les gustaría a todos tener esos avales. ¿Perdón? Albatera cierra en octubre del 39, pero en realidad hay alguna que otra algún que otro documento hasta 1941, con lo cual debe existir algún tipo de supervivencia de Albatera. Pero, claro, después de Albatera está Portacelli, y Portacelli también sigue aplicando esa estrategia de demolición de la persona de los sometidos, ¿no? De los que están aprisionados y han caído en manos de los vencedores. Luego, realmente este campo de concentración es especialmente ejemplar en cuanto a estas estrategias que se han pensado para los vencidos, y por lo tanto, bueno, pues la estrategia tiene el objetivo de la domesticación. Domesticar al vencido, ponerle al servicio de los vencedores y que en ningún caso, bueno, pues puedan pensar que pueden salir sin haber pagado por no haber apoyado el golpe militar. Bueno, estas historias de terror hoy están bastante trabajadas, pero aún así quedan muchas por conocer, quedan muchas por difundir, más allá de lo que nuestro amigo Rafa Arnal ha hecho con su editorial, y todavía hoy creo que se puede seguir haciendo esa labor de publicación de los estudios y de los testimonios tan terribles que son inimaginables realmente a día de hoy. El que, claro, al estudiar esto, uno entiende por qué un sector de la población española no quiere que se sepa. No quiere que se sepa. ¿Por qué será? ¿Por qué será? Pensemos en ello. Gracias. Ahora le vamos a dar la palabra a Raquel mientras cambia de... Uf. Gràcies.
Bé, bona vesprada. Sé que sóc l'última, intentaré fer-ho el més breu possible, però havia de començar amb els agraïments ben grans a les companyes d'Acció Ciutadana contra la impunitat del franquisme, una vegada més per tot el treball i per convocar-nos avui així. És un plaer participar i estar i poder aportar també la meva xicoteta contribució a aquestes jornades. Unes més, com dic, em pertoca, jo soc jurista, em pertoca d'alguna manera articular el marc jurídic del que són els treballs forçats del franquisme i això vaig a fer en els següents minuts. Partint d'aquesta base, el primer que vaig a fer és demanar-vos disculpes. He preparat la presentació un poc per il·lustrar a simple cop d'ull, no? Com estaria, no? De què parlem, l'enfocament serà des dels drets humans i un poc volia fer-me entendre també perquè els juristes utilitzem un llenguatge de vegades massa tècnic, no? I hauríem d'estar més decodificant per fer-nos entendre i perquè el dret és molt, molt important i en això vaig a dedicar-me. He articulat la presentació breument en dues parts. D'una banda, més o menys, i així us demano disculpes d'entrada perquè he hagut de fer una selecció, no ens dona temps a entrar en tot i a aprofundir com caldria, però d'una banda anem a elaborar, almenys a grans trets, el que seria el marc jurídic aplicable a aquests casos que estem veient així, i d'altra banda, i potser és la més important, d'aquest marc jurídic que se'n deriva, no? Quines obligacions realment podem extreure d'ací versus la realitat que tenim així a Espanya. Això és també una assignatura pendent, com ara de seguida veurem. Comencem per l'àmbit internacional. He fet aquesta... Vaig de pressa, però almenys vaig il·lustrant el que dic amb la informació que teniu a la pantalla. D'una banda, trobem la normativa que seria pròpia, no? de l'Organització Internacional del Treball, de la OIT, que seria el règim jurídic més especial, més específic, i d'altra banda, com sempre, tenim la normativa més general, de caire general, que ahir he endinsat diversos règims que ara veurem. Començant pel règim jurídic específic, i ho he posat així perquè, a banda de la convenció que ha citat abans el company, no? D'una manera tenim una legalitat internacional vigent a l'hora en el que es produeixen els fets. Tenim d'una banda el conveni de la OIT sobre treball forçat de 1930. Fixeu-vos bé que Espanya el ratifica en el 32, és ja un conveni, com ara veurem, que té un concepte de treballs forçats i aboga per la seva eliminació. Tenim també el conveni del treball forçat de 1957, que és ratificat en el 67, i últimament, fa no res, el protocol, així hi ha hagut, es ratifica, hi ha hagut una errada, el protocol internacional que és del 2014, que complementa a la primera convenció, Espanya la ratifica en 2017. Veieu que ahir n'hi ha una repetició. És important tindre en compte aquest marc jurídic perquè ja tenim el concepte del que s'entén jurídicament com a treballs forçats, tot treball o servei exigit a un individu sota l'amenaça d'una pena qualsevol i per al qual aquest individu no s'ofereix voluntàriament. Els companys han descrit molt bé de què estaríem parlant, veiem que a priori encaixa, tot i que sí hi ha matisos, nosaltres som juristes, no és el mateix l'origen, si és militar, si és civil, però en principi tindríem ahir una aproximació al marc legal. El següent conveni, que també està ratificat en plena dictadura, tracta principalment el treball forçat imposat per les autoritats estatals. Aquest prohibeix l'ús del treball forçat com a càstig per l'expressió d'opinions polítiques amb fins de foment econòmic, per la participació en vagues, com a mitjà de discriminació racial, religiosa o de qualsevol altre tipus, o com a mesura de disciplina laboral.
Per tant, un conveni més. I finalment, el protocol que vos deia abans s'ha ratificat ara en 2017. És interessant també i el vull portar així a col·lació perquè ja anem acostant-se a la legalitat vigent. El protocol del 2014 a la Convenció del 30 sí que garanteix a totes les víctimes l'accés a accions jurídiques i de reparació. Després, obric ara l'incís i tornarem així, una miqueta per veure. En el protocol ho teniu clarament, insistisc, accés a accions jurídiques i de reparació que siguin apropiades, que siguin eficaces per a totes les víctimes, que hagin patit també o estiguin patint treball forçat. Això és legislació en vigor, la tenim ratificada des del 2017. Teniu ahí els diferents articles en els que no entraré. D'una banda, el marc internacional específic de la OIT. Ja haveu vist que fins i tot durant la guerra, fins i tot en dictadura, que n'hi ha una altra legalitat que suplir, ahí tenim una altra anomalia, però és aplicable, com ara després també diré. I d'altra banda, el que seria el règim general, així ho he clavat tot, és veritat. Podríem parlar també del dret internacional humanitari, que és el dret, la branca del dret internacional que s'aplica als conflictes armats i que d'alguna manera regula a les persones que no participen o han deixat de participar en els conflictes armats o prohibís alguns mitjans i mètodes de fer la guerra, els que causen sofriments inhumans, determinats tipus d'armament. Ahí tenim una branca del dret molt interessant a explorar. Ho ha avançat abans també el company, ara veurem què podem aprofitar d'ahir, què podem aprofitar per, d'alguna manera, articular aquest marc jurídic i exigir després justícia. Després tenim les aproximacions que s'han fet des del dret internacional penal amb la formulació del que coneixem com a crims internacionals. I ahí podem utilitzar tant la categoria de crim de guerra com de crim de lesa humanitat. Ara entrem ahí. I després, tot el que podem també i articula i en regula dins de la gran categoria de dret internacional dels drets humans, que en realitat seria tot, i és aplicable en temps de guerra i en temps de pau, ahí també trobem diversos instruments que cal la pena recordar. El dret internacional humanitari, tot i que parlem sempre de les convencions de Ginebra del 49, té una gran part que veu dels principis i de les costums de guerra, una gran part important que de vegades se'ns oblida, perquè aquest costum, aquests principis generals del dret internacional humanitari també són obligatoris, No fa falta que estigui escrit en una convenció que estava, per exemple, en la del 29, que és la precursora del tercer conveni de Ginebra sobre els presoners de guerra, i hi ha unes limitacions per a tractar humanament, dins del que cap, als presoners, a les persones en reclusió. Són 4 els convenis que tenim. Espanya el ratifica en el 52, sorprenentment. I ahí tenim, els convenis de Ginebra són importants i parle de les 4 convencions de Ginebra, perquè a Ginebra s'han ratificat moltes convencions anteriors, abans ho deia el company, la del 29, són importants perquè inclouen un esment als principis de Nuremberg. Els principis de Nuremberg. I els principis de Nuremberg són molt importants. Són molt importants perquè ahir per primer cop està la necessitat de, en casos tan greus, en casos quan els crims són inhumans, quan els crims tenen una dimensió, no val oposar ni l'estatut militar ni la jerarquia, si eres responsable, doncs això s'ha d'investigar i sobretot s'ha de jutjar. Per tant, tenim tota una normativa des del dret internacional humanitari que podríem aprofitar. Sobretot és destacat ahir el tercer conveni que veu del 29, el conveni que ens deia el company, i sobretot el quart, que protegeix els civils. Molts d'ells no eren ni militars, eren civils, que són reclosos i són obligats a treballar forçadament, i el que vos deia dels principis de Nuremberg, que són importants en la mesura que quan Espanya ratifica les convencions de Ginebra, aquests principis són aplicables o haurien de ser aplicables, i això ho tindríem que tindre clar, sobretot quan es
quan es litiguen els casos. Qualsevol persona que cometa actes d'aquest tipus ha de ser jutjat, ha de ser que hi hagi un procés just i no val oposar ni la disciplina militar ni res. Són molt importants els principis de Nuremberg. No? I després, d'altra banda, tenim també el que trobem de la legislació del dret internacional dels drets humans. De nou, costums i principis de dret internacional. Podríem destacar, he fet una selecció molt precipitada, no? El Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, aquest és important, tota una sèrie de drets, la dignitat de la persona, la prohibició de la tortura, dels actes o penes degradants, humillants o inhumans, altres tractats que podrien aplicar-se també i sobretot les evolucions d'aquesta normativa via el dret internacional penal, la categoria de crims de guerra i de crims de lesa humanitat. Deia abans que el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics és molt important perquè aquest pacte es ratifica el 30 d'abril del 77, just abans, uns mesos abans, que s'aprova a Espanya la llei d'amnistia, que s'aprova el 15 d'octubre del 77. Això és important perquè entra, d'alguna manera trobem així una sèrie de preceptes, com la prohibició de la tortura, la no necessitat de penes arbitràries, la dignitat de la persona, el principi d'igualtat davant de la justícia amb totes les garanties processals, dret a ser oït davant d'un tribunal, a tindre un judici just, amb unes garanties, a ser assistit, no? I sobretot els efectes que ens interessen quan litiguem els casos de crims del franquisme, el principi de legalitat internacional. N'hi ha més dret, no fa falta que sigui la legalitat franquista, n'hi havia dret i n'hi ha dret, ho estem veient, i el principi de legalitat internacional ens permet també articular, importar tota aquesta normativa per a fonamentar també les sentències i els judicis que tenim ara davant. Dins de la categoria també, passant al dret penal, i disculpeu-me que vaig una mica ràpid, la categoria de crims de lesa humanitat, és important també, aquests crims són quan s'acomet un atac generalitzat contra la població civil amb una intencionalitat, amb un coneixement d'aquest atac, i hi ha una categoria de crims. Els que podrien encaixar en el tema que estem ara plantejant sobre la taula serien l'esclavitud, la deportació o trasllat forçat de la població, perquè en molts casos també van ser traslladats als Pirineus, els treballadors forçats, i veieu així en la lletra K una clàusula oberta a altres actes inhumans de caràcter semblant, que causen sofriments, patiments o que atenten directament, greument, contra la integritat física, la salut mental, és evident aquestes afectacions. O la categoria dels crims de guerra. No entrarem ara sí, però fa una remissió a tot el dret de Ginebra i ahir també trobem els atentats contra la vida i la integritat corporal. Per a que fos aplicable hauríem de calibrar si estem parlant del temps de la guerra civil o el temps de la dictadura, però això hi ha matisos en els que ara no ens podem detindre. En resum, tots aquests crims, quan es cometen, els crims internacionals, són imprescriptibles, mai prescriuen. Sempre estem a temps, en el cas d'aquests crims, si entrem en aquestes categories, de ser jutjats i sentenciats. I això és important, tindreu present i reafirmar-ho cada cop que puguem. Anem al marc jurídic nacional i què trobem? Sobre treballs forçats, en les dues lleis de memòria que tenim aprovades fins a la data, en la primera el passa ràpidament, simplement es limita a dir que el govern, en col·laboració amb la resta d'administracions públiques, confeccionarà un cens d'edificacions i obres. Està bé, és una primera mesura, però diguem-ne que pràcticament l'esment als treballs forçats és testimonial, es dilueix en la llei de memòria històrica, l'anterior, però en la nova, en la que tenim, ara mateix, insistisc, dret vigent, encara que alguns no vulguin assimilar-ho,
però és el dret que tenim, així sí que es reconeix, es fa un reconeixement i s'aboga per la reparació de les víctimes que van realitzar treballs, i el que és més important, hi ha un article sencer on ja s'evoca aquesta possibilitat dels treballs forçats. Posa així els principis generals de la llei perquè són molt importants, sobretot el precepte 2 i el 3. Així, ara mateix, qualsevol tribunal, i evoca els principis generals. Per què són tan importants els principis generals? Doncs perquè fixeu-vos bé, d'alguna banda, d'acord amb la legalitat vigent, ara mateix s'ha d'interpretar la normativa espanyola d'acord amb el dret internacional ratificats per Espanya. És més, totes les lleis de l'estat espanyol ho diu la llei de memòria democràtica, inclosa la llei d'amnistia. S'interpretarà i aplicaran de conformitat amb el dret internacional convencional i consuetudinari, també l'acostum. I en particular el dret internacional humanitari, el que acabem de veure. Això és un mandat jurídic. Ara mateix hauria d'interpretar-se d'aquesta manera. Abans també. No estava tan clar, es podia, i hem d'argumentar-ho per el que veurem a continuació. I amb això acabarem. I l'article que parla de treballs forçats, així ja estan les actuacions per al reconeixement i reparació de les víctimes i l'inventari de les edificacions i obres realitzades pels membres dels batallons disciplinaris. Quines obligacions tenim d'ací? Quines obligacions deriven del marc internacional? Moltes obligacions, moltes. Quan diuen els drets humans no serveixen per a res, sí que serveixen. I tenim obligacions de diligència deguda que obliguen als estats a impulsar mesures per assegurar aquests drets. Tenim l'obligació d'investigar sempre, no val a oposar, no? És que igual els agressors o la víctima ja s'ha mort. No, n'hi ha l'obligació d'investigar sempre. Es deriva també de les obligacions de drets humans. L'obligació de jutjar, i si no et jutges tu, has d'extraditar, has de possibilitar que aquesta persona que ha comès aquests crims puga ser enjudiciada en altre estat i sobretot ara últimament l'obligació de reparar a les víctimes. Però, i així entren i amb això acabe, està la realitat en Espanya que és molt diferent. En matèria de treballs forçats, fa qüestió d'un any, Lucila el coneix bé, es va presentar la primera querella per treballs forçats. La van presentar les familiars de presos destinats sobretot al Pirineu i sobretot en Navarra per fer carreteres. Estaven en condicions inhumanes. Està ben fonamentada, però com totes les querelles que s'estan presentant, quasi totes, hi ha un argumentari que es repeteix en totes. En aquest cas es va inadmetre a desembre, es va presentar crec que a setembre, no? A desembre va quedar inadmesa per prescripció dels delictes. La jutgessa sempre diu han passat més de 20 anys i prescrit. Però, clar, com dic, això forma part d'un argumentari que trobem no només en casos de treballs forçats, sinó els trobem també amb víctimes de tortura, amb víctimes de desaparicions forçades, amb víctimes de bebès robats i un llarg etcètera. Amb el cas de totes les víctimes que avui per avui estan tractant d'aconseguir justícia davant dels tribunals espanyols. I sempre els arguments són els mateixos. Principi de legalitat. Acabem de dir que està el principi de legalitat internacional. És a dir, aquest argumentari es pot contraargumentar molt fàcilment, tirant mà dels drets humans, però ara també de la llei de memòria democràtica, ara mateix. La prescripció dels delictes, els crims internacionals són imprescriptibles. Que ja s'han mort els responsables. Alguns dels responsables estan molt vius. En els casos de tortures, clar, si tardem més, doncs igual... Però així tot no seria un
un argument vàlid. I finalment la llei d'amnistia, que ja hem vist, el simple fet, la llei d'amnistia, a més, d'ahir podríem parlar molt, perquè només és delictes d'intencionalitat política i ja hauríem de veure si la llei va dirigida als jutges o va dirigida així amb caràcter general i podríem extreure molt tal. Per tant, tot es pot replicar, aquest argumentari es pot replicar i s'ha de replicar, s'ha de contestar per molts casos que tinguem sempre des del dret internacional ho podem fer. I quina és la sensació després del que estem veient a l'estat internacional? El mandat per lluitar contra la impunitat està. A més, quan s'ha volgut, i sempre el citem, el cas de Xilingo, quan Espanya va obrir el cas Xilingo per la repressió de Xilingo a la dictadura d'Argentina, ningú, l'argumentari era tot el que acabem d'exposar. Era molt fàcil anar-hi, sí, en aquest cas eren crims de lesa humanitat, estava claríssim i havíem de condenar a Xilingo i de fet el van condenar en l'Audiència Nacional, així. El que passa és que quan topem amb els crims del franquisme no n'hi ha voluntat, sempre és el mateix. Però bases jurídiques, estan. Falta que les vulguem aprofitar. Després, faig una crítica també a tot el que ens queda. El que es queda a moltes víctimes és acudir als mecanismes de justícia transicional. És tractar de buscar la veritat amb investigacions, tractar d'obtindre altres mesures de reparació succedanis a la justícia ordinària. El bo de la justícia transicional és que es pot fer en paral·lel i és molt valuosa. Però respecte als treballs forçats i en general també, pel que estem veient, perquè jo porto treballant també aquests temes des de fa molt de temps, dos crítiques. D'una banda, la justícia transicional fins ara, en perspectiva comparada, s'ha centrat només en els drets civils i polítics, però tenim tots els drets econòmics, socials i culturals que es deixen de banda. És hora ja, no perquè ho diga jo, de fet el nou relator de Nacions Unides per a la Veritat ha posat ara en òrbita els drets econòmics, socials i culturals. També hem de veure què passa amb aquests drets en els processos de justícia transicional. Això és una crítica. I dos, que hem d'anar molt més enllà de la responsabilitat de l'Estat. En el cas dels treballs forçats van ser moltes les empreses que es van lucrar d'aquest treball forçat. Per a quan? Exigir responsabilitat i posar també i completar aquesta radiografia a base d'investigacions i tot que demostren també qui va recórrer a treball esclau, qui va recórrer a mà d'obra forçada i en quina mesura va afectar això. Aleshores, ahir tenim dues assignatures pendents, moltes més, però en quedem amb les dues i al final, i amb això acaba, el que es tracta és de posar les víctimes en el centre i no renunciar a res. Volem tot. Volem veritat, volem justícia, volem reparació, volem garanties de no repetició i volem memorialització. Són els 5 pilars de la justícia transicional. No s'ha de renunciar a un per exigir la veritat, per voler... No s'han de renunciar a la justícia, perquè sempre és el que queda. Ja amb això o amb les declaracions, ara que preveu la llei, n'hi ha prou? No n'hi ha prou, volem també la veritat judicial. Volem la veritat judicial i treballem, hem de seguir treballant i més avui en dia per aconseguir-la. I això depèn ja de totes i tots i de que de veritat en aquests moments de contestació, de regressió de drets i d'alguna manera fer valdre totes aquestes qüestions i realment seguir insistint perquè tard o d'hora la impunitat cau. Així que moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. A mi m'ha agradat molt totes les intervencions, però esta que dius que no tenim que parar, me quedé en ella. Comentar-vos que portem al voltant de 115 querelles presentades en l'estat espanyol per diferents qüestions.
Una d'elles és la que ha comentat Raquel, per treballs forçats en Navarra, que de moment està en el Tribunal Constitucional perquè ha estat inadmesa a tràmit en el juzgat d'Aoiz i després en el provincial, en l'audiència provincial. Però dir-vos també que tenim en tràmit ara mateix 4 querelles, 3 d'elles tres a la província de València i una a la província d'Alacant. No sabem fins a on arribaran i se tràmit que s'ha obert, però de moment, com la llei de memòria democràtica està obligant a alguns jutges a escoltar almenys els querellants i a iniciar la investigació, aquestes 4 que vos comento són 2 de Paterna, una en Madrid d'un company que va denunciar tortures i una altra per l'assassinat de Teófilo del Valle, recordareu, el xic d'Alacant, no? Que aquestes 4 de moment estan en tràmit, la qual cosa vol dir que no perdem, des de luego, l'esperança i que són, pense també, el fruit de les 114 o 110 anteriores que han estat rebutjades. No? Per tant, jo penso que l'explicació que has donat està molt clara de que estem per el bon camí, no? Que és un camí que tenim que continuar. I abans de donar-vos la paraula, per si algú vol preguntar una cosa, jo de les coses que han dit els companys Màrius i Mirta, hi ha un concepte que pense que explica d'alguna manera la prolongació de la dictadura. És el concepte de l'aval, del que haveu parlat, que representa aquesta política d'aconseguir avals entre els companys, entre els familiars, humillant-se front als vencedors, no? Què significa com a mecanisme de control social i tot allò com explica o pot explicar una part almenys dels 2 dècades quasi completes de silenci, no? I de moltíssima por, perquè fins a mitjans dels 60 podem parlar de que hi ha un reviscolament, no? Del moviment obrer, del moviment de l'oposició. Però aquest temps de silenci i de por crec que part de l'explicació la tenen en aquests mecanismes, no? De control social entre els quals el sistema d'avals perverso totalment, no? Pues té molt a veure. I res, volia comentar això i donar-vos la paraula. Preguntes, ahí, company? Espera, que hi ha un... Sí. Tens que encendre-lo per a que... Sí. Vale. Bueno, primero una pregunta muy concreta y luego haré un pequeño comentario. ¿Los campos de trabajo acabaron en 1948? Mentre va durar l'estat de guerra, va hi haure gent treballant en els batallons de treballadors penats. Qui eren? Normalment, en 1945 es devia d'haver extingit. Per què? Perquè els últims que quedaven havien acabat el servei militar. Ara bé, com passaven tant d'ells, jo he trobat en la documentació escrits dels comandants dels batallons que quedaven demanant al cap de la presó d'on venia i ser pres, són batallons de treballadors penats. Els que no són penats acaben en el 42, 31 de desembre del 42. Bé, i demanant, escolta, a este ja li toca eixir, perquè el tenim així i ja porta més de 3 anys. I normalment els últims que eixen arreglo a la llei, 46. Ara bé, hi ha gent que ha intentat fugir, hi ha gent que s'ha rebel·lat, hi ha gent que ha fet actes de resistència, sobretot els que han fugit. A eixos, ja ho va dir Franco, el duplo de la pena. És a dir, el duplo de la pena significa que si tu tens que fer la mili 3 anys, 6. Què passa?
que això no es pot mantindre més d'abril del 48, que és quan s'alça l'estat de guerra, perquè són lleis i és jurisdicció de guerra. I, per tant, com que és un presoner de guerra i està condenat per allò que ha fet en guerra, ix del camp a partir de... O sigui, les últims que queden és gent sancionada o que necessiten disciplinar-lo més, sotmetre-lo més, i en 1948 ix. Una qüestió. En 1948 ix, però quan ixien, tot el món portava la seva fitxeta, tots fitxats, per a l'alcalde del poble, per a el comandant, la comandància militar o el govern militar de la província, etc. I els que eixien dels batallons de treball penats, quan es van tancar, van quedar dos, en Ceuta i en Melilla, que és els que hi havia abans de la guerra. No hi havia altres. Des de 1800 eren batallons disciplinaris, però per a soldats que havien comès algun acte d'indisciplina, però res que tinguera que veure en la política. Bueno, la qüestió, quan ixien, i ja saps que quan ixes tu eres reservista. Quan ixes del servei militar, per què servei militar? Eres reservista. Molt bé, tu eres reservista. I este que ix d'un batalló de penats, on l'enviem? Al batalló disciplinari de Melilla, 1950. Yo, en mi humilde opinión, voy a exponer un comentario. Sí. Sé que todos vosotros habréis leído y sabréis más que yo, pero Franco y algunos militares tenían claro que era una guerra de exterminio. A todo el que fuera marxista, etcétera, etcétera, lo querían exterminar, nada de reeducar. Nada de reeducar. A todo el que ponían, lo sacaban a los paredones de Paterna y de donde fuera y lo fusilaban. En cuanto hubiera una mínima sospecha, y había muchas denuncias falsas en los pueblos, lo sabemos, los fusilaban. Algunos se libraba si tenía un amigo cura o si lo que fuera, pero si no, hubiera sido marxista. Si fueras marxista, no te libraba ni el tato. Eso es la primera. Y luego lo de los batallones de trabajo, yo creo que lo hicieron hasta el 48 o 50, como dices, porque Franco era nazi, o sea, era nazi, la falange era nazi y podían vivir, fue una década solo, la de los 40, donde España era nazi y la legislación era nazi. A partir del 52, cuando empezaban a hablar ya con los yanquis para hacer bases, en el 52-53 ya tenían que maquillarse y ya dejaron muchas legislaturas y querían entrar en Europa, en el mercado común y cosas de esas y tener bases y se hicieron un poco más europeos, pero España en los 40 era nazi, yo solo quiero decir eso, esto era una guerra de exterminio. Eso de trabajar, ellos estuvieron, pues había que reconstruir mucho en España, en toda la década de los 40, eso de que querían quitárselos, aligerar los campos, yo no me lo acabo de creer. Los tenían ahí para fusilarlos cuando quisieran y para trabajar. Vale, nada más. Aquí hay un compañero también, pásale si puedes. Sí, però vull contestar-li. Sí, contesta. No és veritat. Espera, Daniel. No, ara t'explique. No és veritat que lo dels camps de concentració es volien tindre. És a dir, n'hi ha un problema econòmic terrible quan s'acaba la guerra. I els camps de concentració duren mentre hi ha necessitat política de classificar a la gent per a tindre-la controlada políticament. A partir d'ahí, qui no ha comès delicte o no es considera perillós, en això el dona la raó, qui no considera perillós perquè té unes denúncies que el franquisme considera que són delictes terribles o que s'ha oposat i s'ha manifestat contra el règim, no l'exterminen. Això de la reeducació és reeducació a través del treball. És traure-li benefici, és extracció del capital, però a la gent en principi no és plantejable que el franquisme volguera exterminar a l'exèrcit republicà. No, home, són 3 milions i mig de persones les que s'incorporen a les files republicanes. No.
I en quant al tema no, tu el que vols, i per això he llegit el que he llegit al principi, tu el que vols és mà d'obra disciplinada i sumisa. I per això ja el carregues, o sigui, prohibixes els partits polítics, prohibixes els sindicats i als caps dels partits polítics. A això sí que es descarregues, a això sí. I el que està baix, ja es tentarà la roba de ui, no participem en política, no diguem res, no obrim la boca, etc. Prova fefaent de lo que estic dient. Per què en 1942 es tanquen els camps de concentració? He posat 2 imatges de batallons de treballadors. La gent està... O sigui, els batallons de treballadors són un niu de corrupció a nivell institucional que, o sigui, els batallons de treball estan mantinguent-los les famílies dels presoners, igual que les presons. És a dir, si les famílies dels presoners i les mares i les germanes i les filles, i parle sobretot de les dones, perquè conec molts exemples en aquest sentit, no s'ho haveren llevat de la boca, com en contaven, és a dir, no en torna cap, perquè és que es robaven, és a dir, jo t'enviava el paquet i t'enviava un paquet 2 i el diré per experiència de la que ho va fer, enviaves 3 paquets, n'arribava un o cap. I dins del paquet arribava una rajola. D'acord? I ja està. I enviaves els diners i els diners els quedava el del correu, que estava en connivència amb els oficials i amb qui fora. La gent, els familiars, que són les familiars de les víctimes, són els que mantenen a les víctimes. O tens un bon lloc en el batalló. Estàs en la plana major perquè el retor ha escrit una carta al comandant. O perquè eres cuiner. O perquè saps de lletra i estàs fent els números. I els que feien els números sabien fer els números que els comandants els deien. I es robava hasta l'anar, perquè un litre d'oli valia 16 pessetes i un quilo de farina en valia 20 en el mercat negre. Es robaven els cigrons, es robava tot el que enviaves. Per tant, què feien els oficials? Doncs feien estraper-lo, que era el gran negoci de l'època. I què feien els presoners? Morir-se de gana. Les famílies enviaven diners, les famílies enviaven menjar i això va fer que un percentatge importantíssim dels presoners poguera tornar. Però hi ha el qui no li enviaven res, que n'hi havia molts, que no tenien res, que eren pobres. Bueno, doncs ja heu vist la fotografia. Es morien de gana. I què passava si es morien de gana? Que la gent tenia prou feina buscant brossa o buscant sarbatxos per a poder alimentar-se. I a partir d'ahir, els batallons de treballadors, a partir de l'any 41, l'any 42, són un desastre. Els comandaments són uns lladres. I els comandaments són uns inútils i uns ineficients. I l'inspector en cap de la inspecció de camps de concentració diu, això no pot ser. Diu, és que on pilles en Miranda d'Ebro, el major camp de concentració que hi ha a Espanya, en tot aquest període, van tirar a pleit a tots els comandants l'any 41, perquè no hi havia manera d'agafar, de traure els comptes, que s'ho robaven tot, clar, ja, però les obres que estem fent estan així molt caríssimes. Per què? Perquè la meitat del batalló el tinc a l'hospital. Tinc ahí una estadística del batalló 27 que quasi la meitat del batalló passa per l'hospital, però és que un 15% mor. I un 40% de la gent que he estudiat i que passa per l'hospital torna a casa inútil total, inútil temporal o para servicios auxiliares. És a dir, fet pols, vés-te'n a morir-te a casa. Però, clar, i en un moment, l'any 41-42, que en plena autarquia, on s'han baixat els salaris i on d'alguna manera, bueno, pues tampoc ens resulta més barat destacaments penals, ens resulta més barat colònies penitenciàries que estar mantinguent a uns batallons
que està costant-nos més cars que està travessant de la repressió o que donar-li directament a una empresa perquè la gent que està treballant en aquesta empresa callaeta i a cobrar el que em paguen i gràcies. Perquè per això s'ha fet la guerra i per això està la repressió de postguerra. Gràcies, Màrius. Molt bé. Bueno, no sé, Sí. anés acabant perquè volem... Sí. No, solament és un apunt a lo que has comentat de les querelles, de les 4 querelles que n'hi ha. Fa una estona que m'has aventat de que Carolina Martínez, de la Fossa 94, està citada a declarar en el jutjat de Paterna el dia 20 d'aquest mes. Només comentar això. Moltes gràcies. Gràcies. Pues no sé si voleu, abans d'acabar, jo no sé si Mirta, que l'hem deixat en menys temps, vos vol dir alguna coseta més? Mirta, si vols acabar en alguna cosa que se te acudís. Sí, realmente hay que aprovechar estas posibilidades porque es tan fuerte lo que uno lee, lo que uno oye al respecto y tan poco lo que se conoce. Evidentemente este es un público selecto que conoce especialmente estos temas, pero para la mayor parte de la población les suena chino, desgraciadamente. O han oído algo en casa, muy poquito, porque se cumplió a rajatabla el silencio. Esa es la primera estrategia y la más efectiva del franquismo fue la estrategia del silencio. Y llega casi hasta nuestros días, que te dicen, ¿para qué te metes en eso? Si total... ya pasó. Ahora ya pasó. Y antes porque no había pasado, todavía no estaba cerca. Pero es terrible pensar en los sufrimientos, ¿no? que padeció tanta gente y se tapa. Y se tapa continuamente, se tapa. Y esa fue la estrategia más efectiva del franquismo. Y luego la estrategia del envilecimiento, que alguien estaba comentando aquí con respecto a los avales es decir, ¿qué es lo que había que hacer para conseguir un aval de tus enemigos? De tus enemigos. Pues ya sabéis, hay que rogar, hay que humillarse, en la estrategia de la humillación, que esa fue terrible. Y mira, hay un historiador de aquí, del País Valenciano, que se llama Miquel Ors, y Miquel Ors expresa un hecho que vio que le contaron de una cárcel, que pasa el guarda de la cárcel y ve a unos presos jugando al parchís. Esto no era la más dura, sino que bueno, alguna había que lo permitía, ¿no? Y sobre todo a partir del 41, 42. Y les ve jugar al parchís y va el guarda y les pega una patada, saltan todas las fichas y dice, aquí no se viene a jugar, aquí se viene a padecer. Y esa era la idea. Punición, castigo, sometimiento, bajar la cabeza. Sobre el silencio, Mirta. Y aviso a navegantes. Després ahir, notícia del diari de Mallorca. Els professors d'història de l'Institut de Santanyí han reclamat a la Conselleria d'Educació que, per favor, que atenent-se a la LOMLOE, a veure si en l'ESO s'estudia la Guerra Civil i el franquisme perquè volen treure'l o l'han tret. I en segon de batxiller, en Història d'Espanya, que nosaltres així encara comencem amb la Revolució Liberal, la Constitució de Cadis, la crisi de l'antic règim, etc., que jo ja estic explicant la Guerra Civil, doncs en Mallorca, PP Vox, comencen en Atapuerca, perquè els d'Atapuerca ja eren espanyoles de pro. Cuidado. És increïble. És a dir, comences en Atapuerca i arribes als Reis Catòlics o la Guerra Civil la dones en un dia. És a dir, no la dones. Bueno, pues això està passant en les Illes Balears i així ja tenim la llei de Concòrdia. On la violència que hi ha en la Segona República és igual de criminal
que la de la Guerra Civil i que la del franquisme. Per això hi ha una guerra civil que ve provocada per el sistema republicà. Bueno, pues, només que dir que moltes gràcies a tots. Comentar-vos que este projecte queda inaugurado, este pantano, treballs forçats a Benajever, no l'anem a acabar, finalitzava ara, però com s'hem enganxat, anem a fer més visites guiades. Hem començat un treball, portem un any més o menys, de treball d'arxiu per a intentar traure totes les històries que puguem dels presos que estigueren en el destacament penitenciari. Tenim el projecte de fer un documental si aconseguim una nova subvenció de la Diputació de València, de l'àrea de memòria. En tot cas, estem treballant en l'assumpte perquè, com vegem, és un aspecte important de la repressió franquista, poc conegut. Nosaltres potser som un públic més expert en aquests temes, però tenim l'obligació de traslladar aquesta informació a altra gent, de portar-la als instituts, de contar-la a la gent que no ho sap, i en totes aquestes mitjans, en les visites guiades i en les exposicions als instituts, anem una miqueta a avançar en aquesta línia. Només que dir-vos, per tant, que no acabem el cicle, que anem a continuar, i esperem continuar veient-nos i treballar conjuntament amb tots vosaltres en coses futures que fem. Moltes gràcies i bona nit. Estaba un poco bailada, sí. Bueno,